Bones, soc la Montse de Cal Senzill i de Cal Picantó. Tenim el nostre obrador a Bellpuig, on elaborem conserves de fruita, verdura i mostassa, on la matèria primera és del nostre voltant. Pel que fa a les salses, ja fa ben bé 2 o 3 anys vam incorporar Cal Picantó, on la primera va ser la que em va parir. El resultat de la que em va parir? Una salsa vinagreta, un puntet alegre en final feliç, on la podeu posar a tot arreu. I ara estem incorporant una segona, que és la fresca, on la protagonista d'aquesta salsa és la menta de cultiu ecològic d'Araós. El resultat? Esperem la vostra resposta, que segur que ens la compartireu amb nosaltres quan la tasteu. I bé, des d'aquest projecte que estan impulsant des de Xarcolant, nosaltres el volem destinar a donar-li a la fresca la imatge que es mereix. Mil gràcies, Xarcolant, per la feina ben feta que feu. Un petonàs.